Bé, i la nostra llei de finançament electoral, que preguntareu després de tota aquesta xerrameca, bé, el problema que la nostra llei electoral què té a veure amb això? Doncs evidentment la nostra llei electoral, com totes, té a veure tot, absolutament tot. Naturalment, hi ha una doble... Normalment la, això dels finançaments dels partits i dels finançaments electorals s'assembla bastant a una estafa. Aquí, diguem-ne, a Espanya, estaríem davant d'una doble estafa. Perquè no només ens trobarem amb la qüestió de l'estafa normal, de l'estafa de, diguem-ne, de les democràcies més antigues, com ara França, com ara Estats Units, però també estem en una estafa sobre l'estat, una estafa elevada a la segona potència. Per què? Doncs senzillament perquè no existeix una cosa que és bàsica, no ja perquè hi hagi democràcia, no estem parlant d'això, sinó perquè hi hagi una mica un règim liberal, una mica un règim en el qual el poble tingui alguna possibilitat d'influir. I això és que hi hagi un esperit de que, escolta, al capdavall, la qüestió pública és un problema meu. La qüestió pública és un problema del ciutadà comú. I com que jo sóc un ciutadà comú, com tot fill de veí, doncs naturalment també és un problema. Això, evidentment, no existeix. I no existeix perquè, com en deia en Ganivet, que és un escriptor dels principis del segle XX, el cirurgià de ferro que feia falta, el cirujano de hierro, havia fet la seva feina de cirurgia i pràcticament i físicament la gent que representava una altra forma de pensar va ser extirpada, va ser matada, va ser assassinada durant molts anys, durant 40 anys de règim. I el que no va ser assassinat va ser, diguem-ne, se li va ficar la por al cos. I naturalment la nostra societat avui en dia té encara la por al cos. Pregunteu, no cal que pregunteu, probablement ho tenim nosaltres mateixos, tots nosaltres, però pregunteu als pares i veureu com que efectivament aquesta por continua ben arrelada al moll de l'os de cadascú dels ciutadans d'aquest país. Però a més, té els mecanismes de la fórmula habitual. És a dir, diguem-ne que els partits, per entendre'ns, tenen dos grans necessitats de finançament. Una, la necessitat de funcionament normal, i una altra, funcionament normal significa tenir funcionaris, diguem-ne, tenir administratius, tenir, en fi, persones que s'encarreguen de fer la publicitat, de fer els cartells, persones que estan als despatxos decidint qui anirà a la llista electoral, decidint quina serà la posició del partit en aquest o en aquell altre punt. Això és un aspecte. I l'altre aspecte és les eleccions. És imprescindible una quantitat de diners, diguem-ne, enormes, per tal de poder fer una campanya electoral moderna. Naturalment, això implica una gran necessitat de diners. Aquí podríem dir que no passa res, però en d'altres països hi ha, i naturalment hi ha d'haver una certa, en fi, possibilitat de que sigui presentable, que el règim que s'ha fet aquí sigui presentable de cara enfora. I perquè sigui presentable de cara enfora és imprescindible que compleixi els mínims imprescindibles d'una, diguem-ne, democràcia, és a dir, d'un mínim govern representatiu a tot arreu, davant d'altres països. Això implica que naturalment ha d'existir un cert finançament presentable. Aquest cert finançament presentable implica que es destinen recursos públics, una quantitat no pas petita de recursos públics, pel funcionament i sobretot per les conteses electorals. Significa que cada vegada que es presenten a les eleccions, i una cosa per l'altra, cada any tenim una elecció que afecta a cadascun dels ciutadans d'Espanya i de Catalunya, evidentment, perquè tenim tres tipus d'eleccions: les generals, les autonòmiques i les municipals. I com que no sempre
coincideix amb els 4 anys, doncs naturalment això implica que un any amb altre hi ha una elecció. Naturalment això implica una necessitat de finançament i s'estan cobrant aproximadament, s'estan pagant aproximadament uns 200 milions d'euros destinats a aquesta finalitat. Però esclar, són 200 milions d'euros anyals que s'han de repartir entre tots els partits. Això naturalment és una quantitat petita. Per què és una quantitat petita? Perquè naturalment les necessitats de finançament són molt més grans. És imprescindible disposar de més diners. Però encara hi ha una tercera pota que implica necessitat de finançament. És una tercera pota que estava prevista inicialment, és a dir, que se'n parlava quan es va construir aquest règim de vida, aquest règim polític, però que ara no se'n parla. Són les necessitats de la corrupció. Se'n parla com una cosa extramuros, com una cosa fora del règim, no? Inicialment estava prevista que això passaria. És més, inicialment estava prevista que això seria el pal de paller de tot l'altre, que permetria que la representació fos la que ha de ser, malgrat que hi hagi la possibilitat de votar qui no toca, malgrat que hi hagi la possibilitat de votar qui no disposa de la quantitat de diners necessaris perquè tingui un seny adient, és a dir, perquè sàpiga exactament quins són els interessos que convenen i quins són els interessos que no convenen. Realment els interessos propis de la gent que no té diners, aquests són interessos que no convenen. Els interessos propis de la gent que té diners són els interessos que convenen. I això és el que s'explicava inicialment quan es va construir aquest règim, avui en dia naturalment no se'n pot parlar si no és com a cosa il·lícita, com a cosa que no pot existir, com a cosa que s'hauria de combatre, etc. Naturalment, no tots els països són iguals. El Consell d'Europa té un organisme que té per finalitat avaluar si són netes o no són netes les eleccions, si és net o no és net el finançament. Bé, doncs amb el darrer informe que ha fet sobre nosaltres, té 6 recomanacions. El resultat naturalment és que no, el nostre règim electoral no compleix respecte al finançament cap de les 6 recomanacions. Algunes especialment greus, perquè és una mica allò impresentable d'altre. Bé, aquesta és la situació actual. Home, jo penso que les coses s'havien de millorar. I les coses només es poden millorar d'una manera, i és prenent-se seriosament això que diem de democràcia. I prendre seriosament això que diem de democràcia significa que realment les decisions les prenen la gent que teòricament les ha de prendre, que realment es té en compte allò que s'ha de tenir en compte. I l'única manera de fer-ho és que sigui no pas la designació de persones que després constituiran i decidiran el que els convingui o el que convingui la gent que els està finançant, sinó que sigui decisió directa de la gent, del ciutadà, del poble. Aquesta és l'única manera. Les altres, naturalment, compleixen els requisits que han de complir. Els del govern representatiu, i el govern representatiu, per definició, els que el van construir van tenir bona cura de coses així. El govern representatiu significa que sempre hi haurà un partit que per sobre de tots els altres, per sobre dels que es puguin crear, i naturalment utilitzant els altres partits, farà allò que li convingui, allò que els seus interessos determinen. I és el que ha estat passat, i és el que està passant. I és el que, si no fem això que comentem, i és el que, si el moviment 15M no aconsegueix les seves fites, els seus objectius, continuarà passant. Gràcies.